La penya barcelonista de Granollers ha organitzat aquest diumenge el tradicional dinar anual per celebrar l'aniversari de la seva fundació. Actualment la penya compta amb més de 400 socis i no només l'afició al futbol és el que els uneix. La penya aglutina una sèrie de gent que, lògicament, ja t'he dit abans que molta gent no ve pel futbol, però sí que ve per altres coses, no? I és, aglutina és una excusa i, bueno, va molt bé, perquè... I si el Barça va bé, la penya va bé. En un dinar com aquest no podien faltar les travesses sobre el futur del Barça i de com serà la relació entre Messi i Neymar la propera temporada. Jo crec que el Barça, que amb el Neymar, doncs guanyarem, vull dir, això és evident, no? A més, també podem donar una mica de descans amb el Messi, no? Que el noi està portant tota la pesa a sobre. Llavors, el Barça, doncs, la pesa molt bé, i se vindran, i tant que se vindran. I si ara poguéssim reforçar una mica la defensa, al mig del camp crec que no hi ha, bueno, a veure el Thiago què fa, però jo crec que tenim Barça per anys i per anys, eh? Aquest any la penya barcelonista de Granollers ha complert 36 anys d'història i al voltant d'un centenar de persones ho han anat a celebrar a la Masia de l'Ametlla del Vallès.